per un minut. Pot ser que menys d'un minut una xua, no sé. Juan mos ho confirmarà. Però a ben poquet ha estat este cap de setmana de que els tres equips de la Vall de Segó hagin aconseguit una victòria. Els tres, en la mateixa jornada. Això ja fa temps que no passa, eh? Això ja fa temps que no passa. Jo dic, este cap de setmana passarà. Bueno, pues en l'última xua apareixer, el quart no va poder guanyar i se va tindre que conformar en un empat. Eh? Una llàstima, perquè l'Almenara també va guanyar, que ja feia temps que no guanyava. I el Faura també va guanyar, que no és que feia tant de temps, però sí que s'estava passant, bueno, un constipat, i feia falta que això se tallara. Feia falta que això se tallara. El que vull dir és que el quart va empatar a Camp de l'Artana, el Faura guanyà 1-0 ací a casa, l'Almenara guanyà en la Corona 2-1, un resultat molt important, igual per a l'Almenara que per al Faura, perquè si no és ja el carro ja anava enculat del tot. Després, els juvenils aconseguiren en Castàlia un espectacular. El resultat ha sigut espectacular. Tinguent així a Claudio Contenim, doncs ell mos ho contarà, no? Però també tenim una crònica de Baqueret de que 5-5 igual anava un equip davant que anava d'altre, davant en el marcador, S'anaven alternant. Haurien gaudit prou els aficionats. Els entrenadors pareix que no, i els jugadors pues no ho sé, però bueno. Després, en les xicones, el Faura va perdre 4-0 davant del València. Bueno, què tenim que fer? Les coses estaven previstes i un resultat dins de que s'ha perdut, pues bé. I bueno, les xiquetes del quart li tenien moltes ganes a l'Estivella, i pareix que sí que li tenien ganes, perquè tres gols es varen ficar. Aleshores, bueno, en conjunt, un bon cap de setmana per als equips de la Vall de Segó. Fet este xicotet resum, però bueno, el vaig a presentar, que avui tenim com a convidat a Claudio López. Claudio López, bueno, este cap de setmana, ell marca cae tot el cap de setmana, però este s'ha lluit més. Tres gols el dissabte i un el diumenge. Igual que els toreros en plena campanya, que toregen totes les dies i tallen orelles totes les dies, pues Claudio igual. Claudio, bona vesprà. Bona vesprada. Bueno, això, este cap de setmana està clar que tots piques, però este cap de setmana... Este ha sigut especial, damunt del meu cumple també. Ahir el teu cumple? Ahir sí que el meu aniversari, millor damunt, més festa. Xet. Pues molt bé, jo vaig veure... Bueno, me van dir que marcaràs tres gols el dissabte, i ahir pues t'havia vist en l'alineació, i bueno... Esperava algo, però si acabava de jugar per la vesprada dissabte, però bueno, vas marcar una teua especialitat, crec que això és la teua especialitat, això de ficar-te davant del porter i ficar-li-lo per un pal, Sí, sí. Però bueno, arrima't un poc més el micro, pa que tu, arrima-te-lo. Bueno, i el nostre company i, bueno, la figura, mos estan enviant un comunicat, però no anem a fer-li cas. Com un comunicat, sí? Sí, mos estan cridant, però el que crida per informar no és... S'ha enganyat de programa, no és d'este. En vez de ser de l'esport, mos crida un de la cultura. No toca este programa, no, Juan? A mi no. Però ja està. No l'agarrem el telèfon. Juan, un cap de setmana haver pogut ser rebonet,
però no ha pogut ser, no? Cada setmana agredols. Sí, haver pogut ser redonet. Pues sí, eh? Més de la manera que s'havia produït la cosa. Però bé, no? Bé, sí. Bé, me refereix tu, bé. Bé. Bé, però ojalà no haguera anat, Artana. Sí, que feia molt de fred. No, s'estava de lo més bé. Ah, sí? I estàvem a la sombra, eh? Ah, sí? Sí, estàvem a la sombra, i no, però... I no rascava el vent de l'olivera? No, s'estava bé, no, no feia vent ni res d'això, estava un bon oratge. I m'alegri també d'una cosa, que així com sempre que anem a Artana i això sempre n'hi ha lío, polèmica en el gent, en la gent i això, este ahir ni un problema ni mig. I això a mi m'agrada molt. A mi m'agrada anar als camps i que no n'hi ha cap polèmica, entre, sobretot els jugadors dins del camp poden fer el que facin, no? Després, quan acaben, normalment, pues, són tots amics. Però en el tema del públic és una cosa diferent. I ahir m'alegri de veritat de que no passarà res. Se m'havia oblidat dir-te, Juan, si ves allí a Bruno, el que jugava en el Villarreal. No, l'havia vist. El pare sí que l'ha vist jo alguna vegada. El pare no el conec, jo. Però sempre diuen, el pare de Bruno. Però bueno. Bé, anirem a les xiquetes de quart. Les xiquetes de quart, com ha avançat adés, rebien a l'Estivella i, bueno, un resultat, Juan, li tenien ganes i se les van menjar. I hagueren pogut ser més. Hagueren pogut ser, sí, més. Però ja està bé, ja 3-0. Ja està bé, bé. Elles estaven molt calentes per el tema de lo que passa allà, que ja dic que s'havien fet, havia sigut un desastre, feren un atraco allí, ja. Però a mano armada, saps? I hi ha hagut coses de l'àrbit que no venen a compte ara ja. Però ahir isquiren en, com sempre, ixen en ganes, però ahir més intensitat. Ja. Sí, perquè el minut 21 ja marca Judit el gol. Sí, s'acaba primera part 1-0, Juan? I en la segona part, Judit, en el 54, torna a marcar. Sí. I ja en el 60, primer... Xènia. Sí, me pareix que no sé si és equatoriana. Sí, però bueno, gol. Bueno, el primer gol és una xuà que fan, se fica el baló dins l'àrea, n'hi ha ben moltes xuaores dins l'àrea, i Judit fica el peu i ell ha ajustat el baló, fica l'1-0. I després, en la segona part, va ser també una jugada, un baló llarg, que jugava des de la mitja del quart, i Judit va per acabant, i resulta que no s'entenen. La portera de l'Estivella i la defensa, la portera de despejar, li pega a la defensa, li cau als peus de Judit, i com... la porteria estava buida, pues Judit fa el 2-0. I el tercer, pues també havia sigut un gol, que una xuaeta molt ben feta i marca Xènia. Molt bé, l'Estivella ja s'ha quedat en 6 punts, el quart ja ne té 10 punts, o sigui que ja li trau una distància bé, i... ara tenen a l'Onda davant. Està a l'Onda, que té els mateixos punts. Que tenen els mateixos punts, vull dir que... Onda 10, quart 10, Estivella 6, l'Alcora 6, i després el Fadrí, i així sí que vull fer-hi una miqueta de comentari, si m'ho permetixes. Sí, sí, sí. I és que el Fadrí, segons les últimes notícies, s'ha retirat. Ja. I així ve el que deia jo, que el Castelló era el Castelló. A veure per què... El Castelló no se presenta a jugar contra el quart. No n'hi ha ninguna nota de la federació com a que no se jugava el partit. L'àrbit en el camp. Les jugadores del quart calentant i tot i ahir, hasta hora de partit. I les obliguen després a jugar el partit. I, sin embargo, la setmana passada resulta que el Fadrí anava a Estivella. Justament a l'Estivella. I no se presenta. I automàticament li han donat el partit per perdut
i li han llevat 3 punts. O sigui que, en comptes de 4 punts, això, l'Estivella està ara, i el Fadrí està menys 2. O sigui que li deu a la classificació 2 punts. El que no m'explique jo és, ara segons diuen, a retirar-se, resulta que només van a valdre els resultats dels equips que han jugat contra el Fadrí en la primera volta. I en la segona volta, tots els partits que han jugat, tots els equips que han jugat contra ella, això es puix no comptar. No compta, que... Bueno... Això és segons... Sí. Diuen, sí. Segons m'ha enterat jo, la reglamentació conforme està. Bé, ara el que importa és que el quart, pues, vaig a les xiquetes, vaig anar avant, conforme estan funcionant i tot això no m'ho té que despistar. Menos mal que estava ja la portera, també. A la setmana que ve, pues, van a Camp de la Madalena. A Camp de la Madalena. I això ja és una altra història. Bé, però mira, en els últims 5 partits tenen 2 perduts, 2 guanyats i 1 empat. Vull dir que tenen de tot. Sí. I qualsevol cosa, si les xicones d'ací estan agarrant ja... Estan agarrant més ànims. Bueno, ànims sempre n'han tingut, però me refereixo jo com a equipet i veuen que resultats hi estan... Això ajuda molt, dit, Claudio, això de que la dinàmica... Sí, és que sí, quan t'agarre bona dinàmica, se nota. Això se nota. Però, home, si elles que són allí molt jovenetes i totes, si tenen ganes i si ho passen bé, doncs està molt bé fomentar el futbol. És que n'hi han de 12 anys. Claro, no, està clar, està clar. I que no han vist en la vida un valor. Claro, no, van a competir, però... Si s'ho passen bé i tal, és l'important. Pues això, serà un partidet entretengut en la Madalena i, bueno, que falta per la Madalena, no? Encara falta alguna cosa, ja no falta tant. No, jo, però si aprofitant i... No, no la fan sempre antes de falles, és? No, a vegades després, conforme caiga... Segons quan caiga el calendari. És després. Sí. Després, és? No, este any sí. Enguany. En toca després, enguany. Sí, perquè jo vaig allà a Castelló i tenim... les vacacions després de falles, crec. Ah, veus, ella ho sap, perquè... perquè és part d'interessar. Això té en roig, en el calendari. Això té en roig. Setmaneta de festa, eh? Ah, home. Això té en roig. No diuen mala ena festa plena? Sí, home. Sí. Bueno, però plena serà per alguns, eh? Perquè nosaltres estem a mitges, sempre anem a mitges. Nosaltres, si caiguera dilluns, no tindríem festa, no? Nosaltres faríem una excursió a posta, a veure, les bombilles. Això són bombilles que s'han servit a paga. Sí, ja ho sé, ja ho sé, el que són, ja. Bueno, el Faura va anar a València, el Faura femení, i bé... En la primera part 3-0 i en la segona en el minut 70. Una cosa que volia dir jo, perquè ahir tindràs una entrevista a la golejadora, a Judit. Ah, sí. I jo li dic la capitana de l'equip. I vull rectificar perquè la capitana de l'equip és Carol. Ah. Entonces, ella m'ho havia dit quan havia acabat. Diu, Juan, que jo no sóc la capitana. Dic, ui, tens raó, si a Carol l'havia entrevistat una vegada com a capitana de l'equip, ja, imagina't que... Però és igual, jo dic, rectificat és igual, queda. És igual. Jo havia dit, no passa res. És igual. Quan està el capità jugant i se retira, no li passa el braçalet a un altre, ja està. Ha acabat el partit entre el quart femení i l'Estivella, resultat 3-0, i així tenim a la capitana... i Judit, i autora dels 2 primers gols. Judit, bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia per l'oratge i bon dia per el resultat i 2 gols teus. Sí, bueno, a part del resultat, allí en el camp de l'Estivella no vas poder estar. Bueno, crec que ja ho sabeu, va faltar-me abuelo. Sí. Me'n vaig tindre que anar i crec que avui ja m'ho ha tornat. Ell des de dalt, els 2 gols són per ell i a part ja per nosaltres, per el treball que estem fent, cada dia se ho estem guanyant. I, bueno, una coseta, molt bon treball, estic super, super, super contenta en l'equip. Crec que cada dia estan millorant moltíssim. Els 3 entrenadors se ho estan, vamos, super...
Currant. Supercurrant i damunt tenen moltíssima paciència perquè, bueno, som dones, és un poc difícil, però bueno, bé, molt bé, molt bé. En l'equip estic superbé i crec que ja era hora de que els tres puntets siguin per nosaltres. Després de lo que passa allí, a este partit li teníeu moltes ganes vosaltres, eh? Sí que és de veres que, bueno, jo ja he comentat abans que no podia estar, sí que n'hi havia tensió, n'hi havia nervis, n'hi havia ganes de tindre que jugar contra un equip que, bueno, més a lo millor s'aproxima al nostre nivell, no? No estem parlant de categories un poc més superiors o equips que són... Però, bueno, l'Estivella és un equip que, si li fiquem tot el treball que estem entrenant, l'esforç, les ganes i demés, crec que era un partit com hagueu vist avui, de guanyar-lo i de guanyar-lo en punts, o sigui, en gols. Després dels tres punts d'avui ja esteu un poquet més tranquil·les, ja no esteu les últimes, ni les penúltimes, ni les terceres, bueno. Ja esteu allà. Se ho esperàveu vosaltres, això? Que... A veure, per una part, sí, jo m'ho esperava, però clar, el moment no aplegava, no? Al final jo crec que no mos venia l'ocasió de poder estar... de traure aquest treball que cada dia i cada entrenament estem fent. I bueno, jo crec que al final tot aplega, no? En esforç i sacrifici. Al final jo crec que les xiquetes estan molt bé, estan millorant molt i jo estic supercontenta en elles. Pues... I bueno, a veure, pues cap a dalt, no? No se tenim que conformar, estar pues, ahí baix. Enhorabona per els dos gols, enhorabona per la victòria 3-0 i es traslades a totes les xiques la enhorabona, vale, vale. Judit? Pues no, res, gràcies. Vale. Un beset. València 4 de Faura 0, val? El València va segon i tenen un equip, que tenim que dir? Pues no és res. Nosaltres anar a competir i tratar d'aguantar la categoria com fos més siga i ara a la pròxima jornada ve el Cabanyal. Eh? El Cabanyal va el que fa 6 en 20 punts, el Faura està en l'11, que 13 punteig. El Cabanyal en aquests últims 5 partits n'ha empatat 2, n'ha guanyat 1 i n'ha perdut 2. O sigui que... I se pot donar guerra, eh? Claudi, només se pot donar guerra. Home, sí, tenim que seguir ahí. Tenim que seguir ahí. Però ojo que tenia el Pedralba a 5 punts i ara el té a 2. Exacte. Que el Pedralba va guanyar en casa el Xeste. Claro, és que, claro, jo no me l'esperava el resultat del Pedralba al Xeste. No me l'esperava, però mira, 0-1. Varen guanyar sí. I li han restat 3 punts. Està a 2 punts. Però bueno, és que el València és d'una altra lliga. Per home, això està manera. Clar. Entonces, tots els que juguen contra el València, tots no, però molts... Van les segons. Molts van a patir i això es puix, pues ja... Ja se donen quasi... O sigui, no se compten. Si se trau algo, pues ben tret està, no? I, bueno, escoltarem la crònica de Mar. Bueno, de Mar. No ho sé, perquè encara no he pogut, perquè avui estava molt ocupat. Si la rebem a temps, la ficarem. Eh? Hola, bona vesprada. Bueno, pues el dissabte van jugar el Faura femení contra el València. I bueno, era un dels partits que ja van comentar que seria difícil. Ens va tocar ser contra el Castelló, després contra el Tavernes i ara contra el València, que són els que van sobretot per allà dalt, a part del Paterna també. I bueno, el mateix, sabíem que anem a fer un partit que seria difícil. Sempre és difícil jugar contra escoles d'estes perquè són jovenetes les jugadores, però tenen molt toc de valor, són ràpides, estan fortes. Nosaltres la veritat que últimament estem tenint problemes per entrenar, ja sigui per treball, per estudis i demés. I bueno, físicament se mos nota que estem prou fluixes i aquell camp era enorme. En comparació amb el del Faura, sobretot, era super, super gran. I bueno, el partit va començar ja en el domini del València. El València volia tindre el valor, és d'aquests equips que té el valor i xua hasta aconseguir la xua que volen. I bueno, la primera part sí que és veritat que tinguérem alguna ocasió per apropar-se un poquet a la seva porteria. Inclús mos arribaren a fer, bueno, des del meu punt de vista, me va fer un penalti a la portera, l'àrbitre va considerar que no, així que no passaré, seguirem jugant. Després li va fer una blanca, que la veritat que sí que era prou clar, hasta ella se va donar contra, però l'àrbitre va dir que no li pareixia prou per a pitar el penalti. I bueno, no vam tindre aquesta sort i elles ja mos havien fet un gol.
i bueno, el descans anarem 0-1, la veritat, bueno, 1-0, nosaltres pensàvem que era molt bon resultat allí en casa d'elles, i sobretot si sortim 15 minuts la primera part, estiguem prou prou de la seva porteria, en algunes faltes que tinguérem per a fer centros i en alguna jugada aïllada. Però bueno, al descans els entrenadors decidiren canviar el sistema, que estem jugant 4-4-2 en Elena Granados i jo dalt, com la setmana passada, i decidim canviar a 4-1-4-1, retrasant Elena Granados davant de la defensa. I bueno, la veritat que no va eixir molt bé, perquè en aquest sistema buscaven tindre més el valor, intentar atacar més, i va ser un sistema més defensiu que altra cosa, i el que farem va ser tancar a Serraere, i elles pues, bueno, tot el rato atacamos, tot el rato fent jugades per la banda dreta d'elles, que l'extrema era molt bona, i aconseguia superar a Iris i fer el centro. I bueno, poca cosa podia fer Judit, perquè també la defensa estava arribant prou tard. Anem totes prou tard, prou lentes, ens notava el físic, i bueno, no res, un altre partit perdut, ja portem tres seguits. Estava clar que serien difícils, però esperem treure punts en algun, però no ho hem pogut aconseguir. Ara ens ve el Cabanyal i després ja venen a tres rivals un poc més, diguem, del nostre nivell. I bueno, esperem ahir treure punts, sobretot contra els nostres rivals directes, que aquests punts tenen que treure el sí o sí, igual que hem fet en la primera volta. I això és la nostra lliga, això són els nostres rivals a batir. I bueno, és el que anem a intentar contra qualsevol equip i més contra els rivals directes. No res, anem a seguir treballant, entrenant, encara que siguin poques o puguem fer-ho de la millor manera possible per quedar en la millor posició que puguem, perquè la veritat que aquestes derrotes no ens agraden i no li venen bé a l'equip la dinàmica que portàvem. Però, bueno, l'ho dit, els entrenadors van a seguir treballant, nosaltres també, i intentar esta setmana treure punts, perquè ja sabem tots que a Sinfaura són més fortes i tenim moltes més probabilitats de guanyar o almenys de puntuar. Bé, ara se n'anirem als juvenils. I Claudio, què mos conte, Claudio? Bueno, Claudio, en el minut 2 marques tu. Sigueu un regalet de central. Bueno. No me parles de regalets de central. Bueno, és que... Quan anava contra la Juan. És que regalet de central, però... Primer te que donar-te el regalet. I després, sí. ja que estàs ahí... Si quedem sentada un altre, l'agarrillo i me quedia, sabes, contra el porter. Sí, però no sé què passa, que cae tots els balons d'aixòs perduts i els agarres tu. Que tindrà imant. No sé, l'agarro jo. Tindrà imant i van els balons allí o què? No sé, les sabates en les soles que se fiquen. No sé, si tinc algun amic àrbit, li tinc que dir que li vigili les botes a voler. Sí, igual que... Si porta algun imant... Vosaltres no heu vist mai quan van a fer una carrera a cavalls, que es miren els xutxes, es miren els cavalls, la ferraura, a veure què tal va això. Pues en el minut 2 se fica el Faura davant, perquè Claudio estava allí, diu que passava per allí i marca el gol, 0-1. Bueno, pues des de la Castàlia, en el minut 14 ja guanyaven 2-1. Li pegaven la volta al marcador. Però després... En el minut 34, 20 i 34, Joan Gómez fica el Faura per davant, 2-3. O sea que, ojo al partidet, eh? Sí. I després, en el minut 41, després 43 i després 52, el Castàlia se fica en 5-3 a favor d'ells. Però encara s'ha acabat. En el minut 71 i en el minut 85, així tenim a Claudio que diu, d'això res. I va empatar el partit. I pareix ser que en l'últim minut alguna jugada més havia hagut ahir per marcar, no, Claudio? O... Sí, n'hi hagué una ahir al final, però... Però bueno... Això ja no havia entrat. Ja no havia entrat. Bé, conta-mos, com havies vist el partit? A veure, si he... Un partit igualat, perquè els dos equips eren més o menys... Estàvem allà als punts, també els tenim més o menys igual. I això, i sigui un partit un poc que les defenses, com que era molt fàcil atacar, entrar a atacar a nosaltres i a ells també, perquè n'hi hagueren un munt de gols i tal. I començaren bé, en seguida apretaren ells i mos colaren dos gols més o menys igual per la banda. Després nosaltres també a dos jugades bones... I això, o sigui, un partit molt hasta el minut, hasta que ens marquen ells el 5-3, que ahí ja se calma la cosa i ja
defenguen un poc més ells i ja tal. Però al final, pues, dos jugades tal, aconseguirem marcar, no van marcar i empatar i un punter que, jo que sé, no està mal fora de casa. És bo, és bo, és bo. Contra un rival aixina, millor que... Ja per aixina no puntua ell i tu, pues, sí, també sí. Puntues un poquet. Entonces, sí. Tal, no, està, no està mal del tot. Ara que em porteu 24? 23, crec. 23? 24, sí. No ho sé. Per ahí està. No, 20, 20. Com 20? No, alguno més, segur. Com 20, eh? Ah, no, que m'ha enganyat de... Tu sempre t'enganyes, no sé quant te m'apanyes. 23, 23. Ah, jo 23, 23 o 24, 23. Sí. 23. Bueno, mentre no entrem en la zona de descens, sí. Bé, ara venen partits que n'hi ha que sumar i a veure si podem... Jo també vos seguís, eh? Sí, sí, home, ja ho veig. Home, ahir tenim una crònica de Baqueret. Ell sí que diu que les defenses havien donat moltes facilitats, eh? Però, bueno, si no haveren delanters que piquen... Claro, també hi ha que marcar, també. És que tot compta, no? Sí. I igual haver pogut guanyar un que l'altre, no? Sí, igual. Sí. Sí. Ahí, al final n'hi ha una xuga per banda i tal, que arriba i no xute bé, i ells també crec que igual tinguen alguna i tal, que estàvem sí. Allí, que acaba el partit ja, 5-5, i a casa. Ja. Ara la pròxima jornada ve el Roda. Roda. El Roda, que està darrere de vosaltres. Sí. 18 punters té. Oh. Ahir, bueno, segons les estadístiques que tenen, els últims 5 partits han perdut 4 i ho he empatat. Vull dir que si fem cas a les estadístiques estes... Tenim que guanyar, no? Podien ser 3 punters molt importants, no? Si tot foren estadístiques... Ai, mare, estan per trencar-les. Sí, sí, sí. No, home, jo en casa intentarem guanyar aquest partit. Si no, malament. És que si li guanyareu a estos xicos, als de Roda... Que són 6 punts, 3 que no sumen ells i 3 clar, que... Clar, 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 ja hi portaríeu 7 punts a estos, o sigui que sí. Això és el que no, se trata. Vosaltres no aneu a patir, home. Eixe... Que guanyar, no aneu a patir. No? No, home, no, què va. Bueno, ahir Baqueret, al final de la seva croniqueta, sí que diu que a veure si... Se n'eixim de... La por sempre està ahí, no? Sí, sí. És com que pareix que anem bé, però... Guanyen ahí 2 partits i tal, i te col·loquen ahí baix i ja entre la pressió, i igual millor jugar tranquil i anar fent els punts ara que després tindré que guanyar-los en... Sí o sí. En el no? Cul apretat, eh? Sí, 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 sí. Vosaltres només guanyant i traguem punts contra els equips sí, aixinar, que són de la vostra lliga, ja n'hi ha prou. Ja, pues esto es ja n'hi ha prou, home. Però n'hi ha que treure-los. Però és que ho tinguin tan clar com vosaltres. Sí, sí. Estos de Roda, per exemple, són els de la seva lliga. Bueno, pues ahí estem, el Roda, i guanyem, i ja està. I, eh? Sí, sí, intentarem. No fas premonicions. Com veus l'equipe? Com veus l'equipe, Tara? Pues ara és que tenim alguna baixa que altra. Sí. Està el Gaspar, el central, sí. Està un poc tocat. Sí. Iago també estava mal. El, ja. La Torre encara no s'ha recuperat el tobillo. Du el tobillo mal, arrastrant un animal. I vulguis o no, estos tres, per exemple, són de tercer any i, saps? I importants. I... Però bueno, anem... L'altre dia sols teníem 3 canvis, crec, o, saps? No teníem ni 5. I... Sí, sí, anàveu un poc a gent, eh? Sí, anàvem justets. I, bueno, pues, això. Però, bueno, bé, l'equip té ganes i seguim, tenim bona dinàmica, penso jo, pa... com que no venim a baix i sempre estem ahí intentant estar ahí bé. Bona vesprada. El resultat entre el Promeses Castalia i el Juvenil del Faura va acabar amb un resultat de 5-5. Va ser un resultat que va vindre degut a la passivitat defensiva dels dos equips, tant del Promeses Castalia com del Faura, i també per l'efectivitat dels dos equips, ja que cada vegada que s'arribava a àrea en un poquet de perill, pues, la jugada acabava en gol. I bueno, se vam adelantar molt pronte, de minut 2, en un gol de Claudio, després d'un regal del central. Mos va durar molt poc l'alegria, ja que molt pronte... Mos empataven a 1 i de seguida se ficaven 2-1 en contra nostra. Després en una acció individual de Claudio que acaba en un passe de la mort a Joan que aconsegueix empatar a 2.
I el ratet, pues, Joan, en una molt bona jugada individual d'ell dins de l'àrea, amb un retall molt bo, fica el 2-3, però abans d'anar-se'n al descans, pues, el Promesa Castalla aconsegueix fer dos gols després de dos errors nostres defensius i si anem al descans amb un resultat de 4-3. I quan es comencem la segona part, pues, molt pront ens marcarien el 5-3 i a partir d'ahir, pues, nosaltres vam tindre algunes ocasions que no acabàvem de rematar i acabem empatant amb dos gols de Claudio, un en el 70 i un en el 85, dos gols molt bons, en dos jugades individuals molt bones. I bueno, així i tot encara tenim una quasi en el descuento per emportar-se els tres punts, però bueno, al final pues, un partit en molt de gol, al final marques cinc gols fora de casa i no aconseguis guanyar el partit perquè defensivament no has estat bé, però bueno, al final un punt fora de casa sempre és positiu i més després d'anar perdent 5-3. Així que hem de mirar la part positiva i bueno, ara pues, han tingut també la sort de que els equips de baix pues, no han puntuat, con lo qual el punt encara és més positiu. I no res, ara pensar ja en el següent partit, que ve el Roda a Faura. Ara ens venen 5 finals, 5 partits on ens venen jugant contra els rivals que estan per baix nostre, són 5 finals. On ahir estarà pues la salvació, esperem, de l'equip i no res, a continuar treballant i a seguir sumant, sobretot en aquests 5 partits que ens venen, i a aconseguir l'objectiu. Molt bé. On és a la corona, Juan? La corona del rei. Ja tenia ganes de veure un triomfo de l'Almenara, home. Victòria de l'Almenara. Era hora. La corona estava lluenta, lluenta, lluenta. Però molt de sofriment. Bueno, però... Molt, més de lo que la gent se pugui imaginar. Però, Juan, abans tenien sofriment i se perdia. Sí, no? Sí. I ara tenim sofriment i se guanya. Canvia la cosa, sí, eh? No, sí, claro. Canvia, sí. Canvia. Mira si canvia, Claudio, que ja no van els últims. Van els perúltims. Ja van els perúltims. I perquè havia guanyat el Mare Nostrum. No. Alben i Carló, que eren els dos que estaven ahí bueno, en la... Per lo que siga, però ja no està... És que tota la campanya, pràcticament, menys la primera jornada, que varen guanyar, i no sé si ni els primers, però l'últim, Juan, i això... Tu has viscut alguna vegada sempre l'últim, Claudio? Tant no, jo crec que no. Perquè anar un partit, dos, tres, quatre, deu partits a l'últim, això al xor... Això ha de ser... Jo no ho he viscut, però mentalment ha de ser... Últim, i no guanyar, i perdre, anar a perdre, i... Això ha de ser un castig, eh? Un castig. Sí, perquè ahir, Juan, el partit del dissabte, tu veus a l'equip que estava 2-1, i els xors... Tindrien unes ganes que pitava que s'acabava el partit i de tantes ganes que tindrien, les cames igual no anaven lo que tocava, sí, no? El problema és que el sofriment havia sigut ja una agonia, allò, perquè és que tu donat compte que vaixes... bueno, en el minut 30 va marcar l'Almenara un passe molt bo de Miguel a Iglesias i Iglesias li la cruça al porter. Però és que en el primer minut de la segon part aquells fan ja pràcticament quasi de saque i fan un contracolp i els empaten. Els empaten. I ja entraven les dudes, ja entraven els nervis, ja entrava de tot. Però és que dos o tres minuts més tard, a veure, era, sí, home... Estos marcaren l'empate, el va fer el Sant Pedro en el minut 47 i en el 49... Diu l'acte 49. I en el 49, per cert, estava jo... Mira que casualitats que sempre estic en els puestos. Sí. N'hi ha córner a favor de l'Almenara, va tirar-lo Fran, i està allí Fran, i jo li dic... Ajusta-li-lo al primer palo, que això és gol. Li dic a Fran, i me s'havia quedat mirant... El tira al primer palo, entra al primer palo de cap
Òscar, el de Benifairó, sí, i marca el gol. Però és que després vingué tot l'altre. Aquells, a mi jo tinc que dir que el Sant Pedro no m'agrada. No t'agrada el Sant Pedro? No, llevant dels últims minuts, i perquè l'Almenara es digui anem a guardar el resultat. Però és que tu vagis guanyant 2-1, que te tanquen dins l'àrea i que l'àrbit diga 6 minuts més. Allí ja dic, pues bueno, ja veurem. I és que l'Almenara no aixia d'allí darrere. Però és que este Iglesias, no me'n recordo si era Iglesias o era Luis. Bueno, la qüestió és que cau com si estigués lesionat o això, i bueno, li havien fet una entrada i això, i estigué a lo millor pues, 3 o 4 minuts més allí, aixina d'això. La qüestió és que Campos diu 10 minuts, però jo, que estava controlant el rellotge, jo havia comptat que havia allargat el partit 12 minuts. I en aquests 12 minuts l'Almenara pràcticament no eixia de l'àrea. Hasta, i tota la gent, mare meva, que, per cert, n'hi ha més gent del que és normal en la corona. I jo dic, bueno, pues a veure què passa així. Este home quan li s'ocorris pitar el final i la gent xillant-li, la gent, a veure, va, pita allà i pita allà. És normal, és que és normal, és que se veien ja en la victòria. I efectivament, collins, quan pita el final, allò, diries tu que eren la festa de la Malaena que estàvem comentant antes. Mare meua, mare meua, quina alegria. Jo crec que la necessitat ixa... Imagina't dir el Faura, Claudio? Estàvem igual, m'havien fet més llars... No és la mateixa situació que l'home ara en la classificació, però estos també necessitaven els punts. El relonge no passa, no roda. Sí que roda, però te penses que no roda. I tens la necessitat dels punts, i l'home ara, veure's ahir la victòria... Això és prou perquè les cames, crec jo, s'agarroten. S'agarroten i no baixen. I estarien patint la llengua fora, aniria. I mira que meresqué guanyar el partit de totes, l'Almenara, perquè meresqué guanyar el partit de totes. Però si la segona part estigui... Però la segona part, ja de mitjan segon part per avant, ja sé, les coses, jo dic, ui, mare meua, estos han... S'han fet l'ànimo estos del Sant Pedro. Sí. Però mira... Això no tenen piedad. Bien està lo que bien acaba, que diuen aquells. Exacte. El que se trata són els tres punys, que és el que se tenia que traure. Allí en el vestidor, una festa amb tots els jugadors, n'hi havia la música, tota paleta, allí tot. Bueno, pues això és els brots verds que estàvem apreciant. Esperem que ara que està fent caloreta, pues que isca alguna floreta i que se quede. I que se quede i que... A la pròxima jornada, que van al camp del Roda, ahir com ho veus jo? El Roda està fluixet, Sí? Sí. El Roda està fluixet. Més em val dir-ho així d'això, perquè en l'equip ixe del Roda tinc el fill d'un nebot meu, que és el físio. Però que té que veure, ell que li dona matxaca... Home, també, però també li fa mal que perguen els partits, el xiquet. Claro. Sí. Claro que li fa mal, però... Però què tenim que fer? Els resultats són els resultats. Tu com ho veus? Conforme jo crec que poden traure alguna cosa d'allí del camp del Roda. Sí. Jo crec que poden traure alguna cosa. És que jo veig a l'Almenara que cabegava més. I ara està a 8 punts. Estava a 11, ara està a 8. Exacte. Perquè és que si Barços també pergué, que era el que marcava la línia. Ahí estem. El si Barços ne té 19 punts. 19. I l'Almenara, 12. O sigui, que està a 7 punts. A 7 punts. Claudio, cada partit 3 punteig, això se pot traure, no? Sí. Sempre que els altres no puntuen. Sí, claro. Hi ha que comptar-ho tot. Claro. Però nosaltres contem que els altres entren una pàjara, una desgana o algo, però... una desgana, dices. Però tu què te pareix si l'Almenara haguera perdut ahir? Home, no. El dissabte. No. Què haguera passat? Pues que jo crec que ja estava la cosa més clara que clara.
Però ha guanyat. I l'altre han perdut. Ahí este. El tema està ahí. Que... Són set punteig. Set punteig són dos partits i mig. Mm. Eh? Està clar que l'altre també xua. Però claro. Bueno, però bueno el... anem a veure. Quan entres, ja ho han parlat a des, Claudio, quan entres en una ratxa, si entres en una ratxa, igual negativa perquè és negativa. I quan és positiva perquè és positiva. Si la Menara entra en una positiva ara, que ja li toca... Sí, ja li toca, pobre. Els Cibarsos entraren en una negativa a patir. Pobre, si va bé. I tenen un poc de sort també. I... Sí, pobre, home, sí. Sí, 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 sí. I ahí està el Benicarló, que ja està en 10. El Benicarló és l'últim. I el Mare Nostrum... Que el tenen a un punt. A un punt. A un punt, que estan en 13. Perquè li guanyà ahir al Benicarló, 3-2. Claro, claro. Pues bueno, i la UDE, pues bueno, va primer ja, ja n'importa 5 a Almassora. Ja n'importa 5 a Almassora. I bueno, la UDE guanyarà la Lliga, no? Jo no ho diria. No? No. No tiren les campanes al vol, que la Lliga encara queda, no sé si són 12 o 13 partits, i són molts punts. Són 30 i pico punts. Jo ja, home, jo he viscut molts anys en la vall i la UDE pues, sempre l'ha vist allí en categories superiors, no? Quan jo estava per allí. I ara, pues, veure-lo així en preferent... Home, pues... ja duen, volen pujar, no? Ja duen dos anys o... Sí, l'any passat jo a la promoció, el que passa que la primera eliminatòria anà a l'aire. O fica't el micro més proper de tu, el que vulguis. Això que no, i no pugen directament, tenen que jugar. Tenen que jugar els tres partits de promoció. Ah, sí? Encara que facin sí, primers? Sí, sí. Claro. Claro, això és lo que... Ahí juguen promoció. Després de que lo que pati juguen la Lliga, encara l'espera el dimoni ahí. Però, la Menara, que és lo que mos importa ara, a set punteig... A veure si aquests brocs verds que estàvem veient aquestes últimes jornades, que se veien verds però no se puntuava, però en aquesta jornada s'han puntuat 3 punts ja, se patix, però qui no patix en aquesta vida, no? Lo important és traure el cap i seguir al davant, no? I, bueno... Els Cibarsos allí no fa molt de fred, tenint aquest poble. Ahí sí. Val? Sí. Pues igual agarren un constipat, eh? I n'hi ha molt bon pa i molt bona carn. Bueno, però... Jo he dinat alguna vegada allí. Bueno, però això ja s'ho menjarem quan s'acaba la lliga. Que s'ho menjarem més tard, no? Bona vesprada, Juanjo, porter i titular de l'Almenara, porter del juvenil, enhorabona per el partit. Com has vist el partit? En principi un poc difícil, però bueno, he pogut remuntar, bueno, marcar un gol pronte i després tot ha anat continuant. Els últims minuts que no eixien de la nostra àrea, te s'ha vist segur? Un poc nerviós, però bueno, s'ha pogut treure el bon resultat i ja està. Eso es lo que importa. La setmana passada en Alqueries pararés un penalti. Te veus en ganes de continuar titular? Home, pues estaría molt bé, però bueno, está apretant batalla ahí Sergio y bueno, se farà lo que puga y ya está. Molt bé, enhorabona y hasta la próxima y gracias. Así en el camp de la Corona, avui tot són alegries. Per fi, el Almenara suma de 3 en 3. Així tenim el capità, Josep Navarro. Josep, hola. Hola, bona. Sí, la veritat que ja tocava sumar, eh? Enhorabona, primer que res, eh? Moltes gràcies. Però molt de sofriment. Sí, molt de sofriment, però bueno, estava clar que quan arribarà la victòria anava a ser aixina. Sí. Anava a ser patint, hasta el final, ells l'han tingut pràcticament en l'últim minut i l'han tret, i ja era hora també que mos hi esquera algo de cara, que duem tot l'any que mos hi és de cul. I avui la que tenia que entrar mos ha entrat a mosatros, i la que li tenia que entrar a ells no li s'ha entrat, i se m'han dut els tres punts, i ara hora ja.
que ha hagut molts partits, que hem fet molt per treure els 3 punts i se n'hem anat de 8. Jo crec que avui també heu merescut guanyar el partit, eh? Sí, nosaltres ja solem molt val sumar de 3, entonces així des del principi a per tot és apretar, al millor corrent algun risc de més darrere, però és que solem molt val sumar de 3 i avui ho hem aconseguit. Jo me pareix que en la llarga de la segona part m'ha perdut una barbaritat, sí, 12 sí. minuts. Ha donat 6 minuts primers, però sí, després, com ha passat lo de Luis, ha donat 3 més, i però ja duien 3 més que estaven parats per lo de Luis que s'ha quedat aixina sense respiració, aixina sí. que sí, se n'hem anat a 12 minuts. De totes bueno. maneres, els 2-3 punts vos té que donar molta moral, no? Molt dona moral, eixim d'ahir baix, que ara som els tercers per baix, ara som el colista, que sempre pesa un poquet més, i a seguir lluitant. No, no queda un altre que lluitar fins al final. Avui ha debutat el porter del juvenil, i per mi ha fet un partit molt bo, no? Sí, la veritat que els debuts sempre són complicats, i més a la porteria, però bueno, ha estat molt bé, ha estat valent, ha eixit a per els valors que tocava i ha parat tot el que podia parar, així que molt content per ell, que també se ho mereixia, que venia entrenant amb nosaltres tot l'any. El que m'ha descol·locat un poc és veure la posició en què has jugat avui. Explica-me-ho, perquè jo te veia quasi com a carrilero esquerro. No, jo he jugat molts anys de carrilero. Quan jugàvem així en Balaguer ja he jugat de carrilero, però bueno, com t'he dit, he eixit de lateral esquerre, el que passa que tenien que prendre riscos i anar a per ells, i jo m'he emparellat en l'extrem i me l'ha jugat en el 1 contra 1, que era un dels millors sí. d'ells, que eren a 1, i m'ha jugat el 1 contra 1 pràcticament en totes les jugades. Jo sí que te vaig a fer una pregunta com a capità. Què li diries tu a l'afició de l'Almenara? A l'afició de l'Almenara, pues, que vinga així tots els partits a animar-nos, que guanyarem, perdrem, però algo que sempre farem serà deixar-se-ho tot i lluitar per l'escut, per l'equip del poble i per tots els que venen a veure-nos. Pues, altra vegada, enhorabona. Moltes Felicita gràcies. A tot l'equip de part de Ràdio La Vall. Bueno, La Finestra, ara se diu La Finestra. Finestra, ara ja sí, no és sí, sí. Ràdio La Vall de Segur, ara és La Finestra. Molt bé. Dona-los la enhorabona a tots i felicita-los. Molt bé, moltes gràcies. Anem a celebrar-ho. Molt bé. Bones prats, tertulian del córner. Jornada 20 de regional preferent, partit disputat el dissabte en la Corona entre l'Almenara i el Club Futbol Sant Pedro. Víctor Anau recuperava a Pau per sanció la setmana anterior, però perdia per lesió a 2 porters, Sergio i Batalla, i a Dani, Eric e Ivan. Juanjo Sánchez, porter del nostre juvenil, va tindre la responsabilitat de defendre la porteria davant del Sant Pedro, que per cert ho va fer molt bé. A les 5 de l'esprà va començar el partit en una esprà prou grisa. Al final encara va vindre prou d'aficionats a veure el partit. La Minara va eixir en busca del partit i fruit d'aquesta intensitat, al minut 30, una assistència de Miguel a Iglesias i davant del porter, de forma brillant, fica el 1-0. I aixina arribem al descans. Després de passar per el vestuari, sense canvi, només sacar, el Sant Pedro mos fa una contra i al primer minut l'Alcora ficava l'empat. Pareixia que la cosa s'entortava, però al contrari, a la jugada següent, en un córner, sacat per Fran, Òscar remata i fica el 2-1, que al final seria el definitiu. Poques ocasions més va tindre l'Almenara per augmentar la diferència en el marcador. El Sant Pedro va intentar de totes les maneres possibles. L'àrbit va allargar vora 10 minuts el partit, però per fi aconseguíem altra victòria en la Corona, victòria molt important, bona alegria per l'aficionat i mos dona il·lusió per encarar el que queda de temporada. I ara el pròxim partit contra el Roda, pues intentar traure i sumar els 3 punts. Cal destacar que el Sant Pedro portava des de novembre sense perdre a domicili, per lo que li podem donar a esta victòria un significat pues també més especial.
Dale, i per finalitzar, donar-li gràcies a Juan, que va estar cobrint el partit des del primer minut fins a l'últim, fent entrevistes i donant-me suport. També gràcies a Rey i a la tertúlia del Corner. Bueno, cuideu-vos, adeu. I ara se n'anem a la Tana, perquè deixarem l'últim pa que mos conte Claudi el Faura, el partit del Faura, perquè, bueno, jo... Va retirar pronte, bueno, pronte, la segona part, i ja te faltava gasolina per tots els costats, no, Claudio? Sí, home, sí, duia ja el partit de dissabte, sí, i este mig, i estava ja... Però a mi m'agrada que Juan ara mos conte el partit del quart en Artana, perquè ixe partit ja me cridava per telèfon al descans, i m'havia avisat, saps? Me va avisar. T'havia dit, això no s'ha acabat. Això no s'ha acabat, al descans, 1-0. Guanyava 0-1 el quart. Guanyava 0-1. Un altre gol de Pepe. Un altre gol. Vale, Pepe, tu. Ja és el màxim golejador del quart. Cuidado que estiguen empatats ell i Moll a 6 o 7 gols. No sé, no controla jo això del gol, sí. Però sí. La qüestió és que... Quan no m'he cridat més ja? Però sí que havia vist jo els resultats per la nit. Perdona, t'havia cridat bueno, per sí. La nit, però no m'agarraves sí. El telèfon. No havia parlat amb ell. Ja. I havia enxufat la federació i veig en el minut 90 marca l'Artana. Que era mentira. I jo dic, mare meva, el que haurà patit Juan. No havia patit gens. Però ara resulta que no havia sigut el 90. Havia sigut en el 95. En l'última jugada del partit. En l'última jugada del partit. En l'última jugada del partit. I bueno, jo me pareix que l'àrbit ja tenia el pitó en la boca. Bueno, contamos, què passa allí en l'Artana? ¿Vale? Bueno, pues... en la primera part, marcar... Bueno, de primera ja havia, ha sigut un partit en el que els porters eren, havien sigut meros espectadors. Ah, sí? Sí, molt de migcampista. El quart, en la primera part, apretava més, anava més. La veritat és que l'Artana no tingué ni una simple ocasió de gol, ni una. Sí. És que ni una. I passà que en la segona part canvià molt el panorama. No molt perquè l'Artana tinguera ocasions i això, sinó perquè l'Artana controlar estos, no sé per què, abaixaren prou el ritme i l'Artana, pues, a passar un bon rato a dominar el mig del camp, però sense aproximacions ni perill de res, però és que de res, és que ni una. Eh? El quart tampoc tenia... Ja t'he dit que era un partit de centrocampisme. Potser, Juan, que el fet que estiguen 0-1 i que l'Artana no arribara ni a l'àrea, que els xicos del quart digueren, bueno, pues això, controlant-ho, tenim prou per avui, no? O que... No, perquè a mi n'hi hagué una cosa... Jo, quan tens una cosa a favor, ho dic, i quan tens una cosa en contra, també, i tinc que dir... que el que no és inexplicable és que en la qualitat que tenen els jugadors del quart i passes a 4 metres i les donaren al contrari. Claro, però aquells no aprofitaven, estaven allí al mig del camp, pa que sí, pa que allà, pa que sí, pa que allà, dale vuelta fora aquí, dale vuelta fora allà, però no aprofundissaven. Estos arribaven alguna vegada, però tampoc sense massa perill. Ja t'he dit que els porters, meros espectadors, i arriba que... 1045. De la segona part, 1045, que l'àrbit fa aixina 5 minuts als banquillos. El partit continua igual, i quan estava en el minut 45, 40, 50, n'hi ha una jugada, un baló llarg a l'àrea del quart estava el central este Víctor, que havia entrat, per cert, mala notícia, crec, perquè Manel tingué que eixir-se'n perquè
I havia parlat jo amb ell i diu que s'ha ressentit. Diu, ja m'ha obert els isquios altra vegada. Ui. Ja m'ha obert els isquios altra vegada. I és una molt mala notícia pel quart, perquè Manel és un central de categoria. Bueno, la qüestió és que va el valor allí, este central, Víctor, que entra per ell, i sé que m'hi deixo un 94, resulta que té l'opció de donar-li el valor al porter, no li'l dona, vol fer, jo no sé, és que no m'explica què és el que havia volgut fer aquest xic, la qüestió que li se'n va el valor i li cau a l'únic jugador de l'Artana que n'hi va per allí i a porta buida pràcticament pues, fa l'empat. Ui. Allí... Volíeu plorar. Allí volíem plorar. Volíem plorar. Volíem plorar. Però també estàvem dient que el quart tenia que haver guanyat aquest partit, però en el rabo. Ah. En el rabo. Però les coses són com són. I ahí està. Tu imagina't com aixíem la gent, perquè n'hi ha prou gent d'ací, de les valls. Com aixíem nosaltres del camp. Imagina't-ho. Eh? I crítiques a l'equip, eh? Però és que a l'equip en general, no a un jugador, perquè podem dir, és que este jugador ha fet i se fallo. Però jo me pregunte, per què estaven tots tan avant i només estava el central allí per cobrir ese valor? Xe? I el jugador, xe, trau el valor, tira-lo avant, que l'àrbitre quasi té el pitó en la boca, trau el valor o dona-li la a Fran, el porter... És que havia volgut lluir-se o algo, havia volgut lluir-se, no, un regateix o algo, volia lluir-se. El xaval ixe havia volgut lluir-se. I la lluïda és que li han costat dos punts molt importants al quart. Pues sí que perquè tu donaràs compte que s'hagués ficat en 23 punts ja. Ahí està. S'hagués ficat en 23 punts. Ahí està. Eh? I ara el tema no està ahí. El tema està... les resialles venen per un altre costat. I les resialles venen... perquè, per primera, és que el quart se queda, i a què dir-ho, se queda en 9 jugadors, i aquells en 10. En la primera expulsió, expulsen a un jugador, a Moy, el del quart, i a un jugador de l'Artana. Però és que després, ix, el xaval ixe que han fixat nou, Eric, que ix per Marc, que estava mort, i aquest jugador estava mort per complet, el davanter centro. Tampoc és, eh? I resulta que en la primera jugada que hi ha aquest jugador, en un fora de banda, no sé si li diu a l'àrbit que era del contrari, al fora de banda, li treu la targeta groga en el minut 84. I en el 90, jo no sé què és el que li hauria dit a l'àrbit, la qüestió és que li trau la segona targeta i a la calle, en el 90. Pues sí que havia tingut bon debut. Pues, no, havia jugat ja l'altre dia, sí, un rato. Ah, havia jugat ja. Sí, contra el base, era, sí. I ara ja estan aquests dos baixes, però ara compta tu un Manel Segarra. I sé segur que es baixa ja. Enrique demana el canvi. Demana el canvi. Aitor en el 66... També. Ja saben el que passa en Aitor. Aitor, en la segona part, conseguida tant en el camp, pues estava fundit ja, demana el canvi. És irrecuperable. Sí, Aitor segur. Però tu dona compte del panorama. El diumenge ve la UDE. O sigui que, de totes maneres, la UDE, no sé, és un equip molt... molt irregular. I molt irregular. El dissabte ha empatat 1-1 contra el Vilavella en casa i el Vilavella marca primer. I les havia fet... Ara, gent que havia anat m'havia dit que el partit molt roïn dels dos equipos, però molt roïn. A veure si és que l'Aude el fa tan roïn el diumenge que ve, o el dissabte. Claudio, lo que mos ha contat Juan, un equip que domina la situació, domina el partit, se fica per davant,
l'equip contrari no aplega l'àrea, no aplega, se veu que no aplega, que no té capacitat de poder aplegar. En aquest moment, l'equip que domina la situació, que veu que el contrari no li aplega, aplega a acomodar-se, a dir... pues vale, això ho tenim controlat i ja no... Se perd una miqueta la xispa. Jo crec que un poc de contatge és un poc del rival, i si no ataquen i tal, i veus que ho té controlat, pues que igual te relajes i tal, i és el que tu dius, en el minut 90, en l'últim minut, com pots ficar-te a lluir-te o tal, ja he tirat una pata amunt i... Això és per falta de tensió. El defensa havia estat en tensió de dir que si marquen esto mos empaten perquè mos estan apretant... I pega un pata al baló i l'encala allà al barranc, que allò està a costar al barranc. Claro, i vas 1-0, no? Clar. Jo, sembla que és que un s'acomoda de dir no va passar res així i se contagia del contrari de que no... Perquè és que la segona part, el quart faig això, bueno, és el que mos conta Juan, eh? Jo crec que és que l'equip se contagia, que dius tu, i va perdent la intensitat, i quan se dona compte, no pot. T'han marcat. I és que aquells, sobretot en la primera part, repartiren molta estopa en la permissibilitat de l'àrbit. Que, per cert, no crec que puja molt de categoria, perquè ja era una persona prou dureta. I claro, si la gent n'hi ha àrbit d'estos, jo t'havia dit que era un xuleta, no? Sí. Pues això, que si la gent li diu algo, encara se fica més en contra de l'equip. Sí. I la primera part, sobretot, havien fet entrar, és? Ara... Però... Sí, aquells de l'Artana, quan jo vaig anar a veure-los contra el Faura i vam fer no, una cosa que... Joder. Tenen un moreno allí, un jugador, que té una talla també enorme, sí. Que aquell ho tallava tot. Ho tallava tot, el colmo també. I va collir les olives. I això també me diria un 90, per lo menos. I això de la rampa, les olives. També me diria un 90, un central que... El traia tot. La UDE... Els últims 5 partits té 3 victòries i 2 empats. De peus. 3 victòries i 2 empats. Vol dir que és un equip que és regular. El que passa és que té alguns lapsos, no? Té alguns lapsos. Per exemple, el diumenge passat contra la Vilavella. Ara vindrà el 6 quart i igual mos amarga la vesprà. Esperem que no. Home, que dic jo, que en casa mi el Falcerdo, com és d'aixa irregularitat... Però, bueno, si traguen els 3 punts del quart, jo crec que seria, bueno, no hi ha que fiar-se, però seria molt important. Ja veus que així vingui el futbol base, que es pensaven que anava a arrasar-nos i, sin embargo, perdi el partit. Exacte. El futbol base. Si traguen estos 3 punts, Juan, igual que estos que han deixat perdre, perquè estos de l'Artana, aquests 2 punteig, això no se tenen que deixar perdre. Perquè ara vindran el Cocos... Y a patir. Estamos hechos para sufrir. Exacte. Igual que Rambo. La UDE, a veurem, què passa? A veurem, home. I esperé que... No, ahir escoltareu unes entrevistes que havia fet Juan. Però d'ací no n'havia fet ninguna. Ah, d'este no? D'este no havies fet cap? No, estava l'horno para bollos. No estava el forn para fer bollos. No estava el forn para ficar allí vienetes de pa, no. No estava. Que Sorín com el ves, a Sorín? Sorín, jo me pareix que no s'havia desmaiat allí... perquè s'aixemollar en terra allí quan feren l'empate. I després el veia jo, estava allí fora, i dic, vale que estigui tranquil, però la professor aniria per davant segur, i segur que havia dit tot el que tenia que dir, perquè durant el partit, mira que el seu advertia, si ho veus, mira que se ho advertia, hasta el final. Claro. Però no... Li tragueren una targeta a Sorín, també. Home, és que li feren una entrada, no me'n recordo si era a Pepe o aquí, que el tiraren a una altura aixina.
I no li trau, i diu, hombre, eso no es tarjeta, i va i la troba d'ell. Claro, veus? I el Moll també té moltes tarjetes, no? Este anava pa, mira, Manuel, no? Mira, això són jugadors que venen de jugar en lligues molt diferents a esta. I tenen una manera de pensar. Mira, Koeman, el partit que debuta, que dura 4 o 5 minuts en el camp, així. L'expulsaren enseguida. Enseguida l'expulsaren. Entonces, se veu que no contemplen ells que l'autoritat de l'àrbit siga tan rígida o això. I se creuen que tenen més llicència pa fer coses. I no. Ells venen, ja te dic, d'acadèmia, però venen d'un futbol diferent. I ahí però este Moll ja està jugant en el Menara i això, sí. Oi, que ja té recorregut i ja tenia que tindre clar el protocol. Moll ha estat una temporaeta que Moll no existia. Ja n'hi ha moltes crítiques a l'entrenador, a Sorín, perquè tenia que haver-li donat alguns partits de descans. Yeah. Però, home, un partit que vas guanyant l'1-0, que no te creien d'això, què collo estan frentes a un altre jugador de l'altre equip i vos tires dos al carrer? I lo de l'altre, pues ja me diràs. També ve d'acadèmia, ixe, Eric. Teòricament, quan se diu que venen de l'acadèmia, vol dir que venen ben educats, perquè venen d'acadèmia. Claudio? Pues no, home, no. Se fiquen al camp i a fer l'índio. Sí, senyor, sí. Ja que deixeu a l'equip en un o menys, dos menys, això no pot ser, això no pot ser. Això un no partit pot ser. Que tenien que haver guanyat, però de totes, totes. Però, ahí està. Bueno, Juan. Això és la primera regional. Què me dius? Tens alguna noveta més? Pues de moment, perquè, ara... Perquè és que dolen, estos partits dolen, estos partits dolen, esos punts dolen, home. Aixos punts dolen. Aixos dos dolen. Ara, pues ja veurem què és el que passa el diumenge o el dissabte que ve i a la marxa, a veure què és el que passa. Esperem que... És que el quart, el signe del quart és tots els anys patir. Patir. Tots els anys. Patir, allí... Allí tots els aficionats deurien donar-nos, a més de passe, una garrafeta de tila. La garrafeta de tila, quan? Que totes les campanyes es portem igual. No, i és que el tema està en que els jugadors també ara estan mentalitzats en una cosa també. Okay. Diu, és que tots els partits es juguen fora de casa. Ah. Tots els partits es juguen fora de casa. Tots fora de casa. I era molt bonic, era molt bonic, i tu ho saps, veure el camp de quart sempre ple de gent, i ara, pues, quatre gats. I ahí està el tema. Algo de remor i això, sabeu que ha portat la tertúlia de la setmana passada, quan parlàvem sobre el camp. Però perquè no juguen allí. No, o sigui. Perquè encara estan esperant, en el mes de febrer, tenien que haver començat a fer... De febrer este no, de l'any passat. L'any passat. Ficar la gespa artificial al camp de quart. I encara no han començat a saber. No? Què va? No, diuen que el tractor estava preparat. S'ha punxat les rodes. Però és el tractor amarillo, ixe, de Villarreal, saps? O és un submarino. És un submarino. Però, bueno, quan també diuen el tractor amarillo... I això és el que va... Entonces, els comentaris dels jugadors és que ells, n'hi ha jugadors que han vingut així, al quart, veient lo que passava antes en quart, la gent que n'hi hava, i l'expectació, això d'això, i pues ara... Jo estic en la mania, Juan, jo estic en la mania de que havent tingut que seguir jugant en la terra, i l'equip que venia allí al municipal de quart, sí. A patir molt. Perquè l'equip de quart entrenava allí i estava habituat al vot i a tot el valor. Ell vota totalment diferent. Ja. Sí. Entonces el que venia de fora a patir. No, claro. A patir, claro, perquè estan tots habituats allí a l'alfombra roja de Claro, però... I quan venien allí, això què és, això què és?
I picàvem molt sola per això, eh? Sí, sí. Home, almenys, sí. Picàvem sola per això. I equipos prou importants de la categoria havien picat sola, què dius tu? I jo estic de que si a la campanya que ve tampoc està la xespa, perquè jo ja dubte de que estigui a la xespa, que se posin a jugar allí en la terra, que traguen el rulo i ixe... Sí, el que passa és que no se n'hi hauran jugadors que no voldran jugar. Bueno, pues n'hi hauran altres. Van... Ahí apreten un botó i dicen... No ho veus? Des de l'acadèmia no aniran. Però això t'ho dic. Perquè ixos en seguida se fa una rosaura i el xenoll i ja l'han cagat. Jo el que sí que tinc que dir és que la gent havia eixit molt calenta, jo entre ells, i molt enfadats. Molt enfadats perquè no, això no pot ser. Això no pot ser. Ahí té que haver... El diumenge tenen que donar el callo i treure el partit, avui, ja. Si se recuperen i just puix que s'havien deixat perdre. Només, i empataren. En casa de la UD empataren. Claro. I en casa de la UD tingueren l'última opció de guanyar el partit, en l'última jugada del partit, i sin embargo pues no el feren. Vaja. I ja està. Bueno, i ja anem a... que tenim així a Claudio perquè mos conte com havia vist el partit del Faura i l'Onda. El Faura també jugava en necessitat més que el quart. Faura, esta jornada, tenia més necessitat que el quart de guanyar. El quart li ven vengut molt bé els dos punts que s'havia deixat perdre, però el Faura és que ja anava tres punts darrere de... No me refereix... com a qui anava darrere del quart, no? Em refereix de que en la situació que està en la classificació general el Faura ho tenia mal si no guanyava. No, tres punts menys, però un partit menys, també. Sí, però resulta que... El partit gent que després té que jugar-lo, també. Exacte, però el nul, l'Onda li sabia tirar damunt al Faura i ja se complicava més. Menys mal que tragué el partit. Clar. Aleshores, el Faura era, jo crec que era molt important perquè sembla, no sé, Claudio, què mos voldrà dir quan jo li ho pregunte, que dins de la plantilla, pues clar, ja n'hi ha, cigolletes, eh? Ja n'hi ha cigolletes de pressió, no? De dir, jolín, si no guanyem este partit, què passa? Què va passar? Perquè els aficionats també apreten. Encara que... Donava la casualitat que el partit d'ahir que jugaren era la mateixa que el València, no? El València-Barça, que, bueno, otro que tal. Però que no havia acudit tanta gent per això. Però que en un partit normal de Lliga sí que estan pressionant d'alguna manera a l'equip i als jugadors de que els resultats pues, són dolents i la classificació... ja s'estaven ficant en una situació perillosa, no? I era molt important treure aquests tres punts. Jo el que havia vist era que jugàvem molt pressionats, per això l'he dit a Juan, lo de l'Artana, de que el fet que anàvem davant i això s'acomoden, i vull dir que el jugador en seguida, o l'equip, se contagia de la situació de conforme està el partit, fer unes coses o altres, i després resulta molt complicat de reaccionar, no? I ahir el Faura l'havia vist en eixa ansietat de que era precís guanyar. Era precís treure els tres punts. Al començar el partit, i el Faura ho feia bé. O sigui, s'havia començat molt bé, Claudio, el partit. Dominàveu la situació, sí. La dominàveu en el baló, dominàveu de que l'Onda no aplegava a la vostra porteria, o sigui que estava tot ho veia jo prou bé, e inclús el primer minut o el segon minut va haver una jugada dubtosa que alguns aficionats dient que era gol, és que estaven en la mateixa ratlla del córner. Jo és que ahir me vaig ficar un poc més pa que avall, no estava a la recta del córner, de la ratlla. Jo no vull dir que havia sigut gol,
Però sí que havia sigut dubtosa, no? Sí, damunt havia sigut jo que havia... Havia sigut tu el que havia rematat? Sí, sí. I tu l'havies vist? Com l'havies vist? És que el porter l'agarra i el tira a dir, però... Exacte. Si no tens... És que si no està... L'ojo del conige o... Del tenis... Ni així, no. No sé. És molt complicat. Havia dubtosa, havia sigut, però... Un poc complicat, no? Però vull dir que ocasions sí que no havien tingut, només al començar, i bé, i en el minut 24 marca Claudio. Un balonet que li tiren ahí molt bé i se planta ahí davant del porter perquè té la seva especialitat, és ixa, fica els colzes, fica el cos i no sé què passa, i el defensa fa perla i se queda sempre darrere, no sé què passa. I ixa el porter i li la fiques per el pal. Bueno, pues... Si jo 24, pues a partir del minut 30, no sé si és que es canviaran en algo, si vosaltres el fet de que marcareu el gol, la por ixa de dir anem a guardar lo que tenim perquè ens fa falta els 3 punts, perquè a què no plegaven la porteria? Això sí que ho tenim clar. Però per què ixe control que teníeu el vareu perdre? Però jo crec que també era un partit que tenien que guanyar sí o sí, per així a dir-ho. Sí. I també ho sabíem i teníem més pressió per així a dir-ho. Però bueno, també de veres que l'havíem dominat prou bé i tal. Sí. I pareix que després de marcar se ficarem allí un poquet... No sé, com que tenien que marcar un altre, però arribaven ells i... Sabia... Però bueno, al final no arribaren... No arribava. No, jo crec que en tot el partit no xutaren, ni res. I el que ens havia faltat sí que en la segona part, que no entra el segon, tinguem el penalti, la de Sevi, una de Juanfran també per ahí. I ahí això sí que és el que ens fica més nerviosos de cara al final també. Que hosti, estàvem ahí, que s'acabia, però tot això perquè no ficarem el segon. Si haguem ficat el segon, jo crec que s'haguem ficat després 3 o 4. Però això ens costa i... És una ansietat, però... perquè la segona part ve la jugada del penal, se fa, és que el porter la para, per la això para dic, jo, no sé, bueno, jo crec que n'has ajutat tu, però bueno. No, El va tirar Sevi i el porter li la para. Jo crec que Sevi també el xuta en por, el xuta en por de fallar. És que... Igual li podia la pressió. Sí, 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 jo crec que jugaven en massa pressió de dir, estem 1-0... Ens fa falta un segon gol, però tenim que resguardar el que tenim. Saps, Juan? I igual com aquell, ni vaig ni me quede, no? I la segona part, aquí es feien algun canvi tàctic també, a vosaltres vos costava un poc agarrar el fil, va vindre el penal, se falla el penal, però... El baló continuament parat, faltes i més faltes i més faltes i un d'aquells dia, veurem quan acabem avui el partit, perquè, clar, allí anar tant a 11, però així me penso que s'havia fet de nit i tot, clar, perquè sí, nosaltres sí. Tenim també un porter que és especialista en això, saps? I això és falta que demanar que li traguen el betum, entens? Perquè li traguen brillo a les botes, no? Però sabia, jo no havia patit, perquè jo no veia que aquell equip donara, però és el que diu Juan en l'Artana, tampoc havia patit jo i si no per havia vingut la cosa podia vindre una xuada i xes, una no... tonta i 1-1 exacte, que no tenen trellat en una cara que... I el tema és que no et dona temps a res ja, claro. Per això volien que s'acabara. Jo tampoc havia patit, perquè és que no xutarem, però, clar, volies que s'acabara, perquè sí, dius... Sí. Un corner... I més en camp xicotet. Sí, claro, sí, claro. Sí. Faltes, continuaven faltes per parar el xoc. Nosaltres, sí, sí, les faltes, les altres. I això era perquè teníem tantes presses de que s'acabava el partit que feien molta falta. Bueno... Este... Josué se torna a lesionar, continua lesionat. Sí, està pobre, s'havia fet mal l'altra vegada. Sí, bueno, no s'havia recuperat del tot, sí. Però tenia que jugar.
Teníem moltes baixes, també. Sí, teníem grogues de i lesionats. Això que complixen les targetes. Sí. Ja. Marc, Antolí, tenien... Sí, nosaltres... Sergi, bueno, també, crec. Sergi, també. Això volia jo preguntar-te. Mm. Jo està mirant l'acta i fica tècnicos, Miguel Soriano i Sergi Latorre. Sí, això és que... Que no estava Manolo? Sí, però crec que no té fitxa o algo igual de tenir Villarreal. No sé què passa, però... Manolo és entrenador, però mai està en l'acta. En l'acta sempre n'hi ha estar algun altre, o Sergi, o Covi, o algú. Crec que sempre n'hi ha algun altre. Jo és que és una curiositat. Que... Sí. No, jo tampoc l'he vist. No figura, i sempre figura a Torre... Sí, o Soriano o no sé qui. Estan però... en este partit Soriano i Sergi Latorre. Sí. Bueno, Claudio, va debutar Rafa Gaspar. Sí. Bueno, què vols donar a Rafa i al mig? Què vols donar a l'equip? Donar ahí tranquil·litat perquè juga bé i també talla prou balons i tal, i és com ahí un piló... Ell bo i té qualitat també per pegar passes bons i tal, i tenien ganes de que jugara, de que tinguera la fitxa, que la setmana passada no la tingué, pobre. I damunt m'ho venia bé perquè tenia moltes baixes també i tal, i això. Faltarà un poc agarrar-se encara un poc. Això volia preguntar-te, que en Calves jo la falta de ritme i tot això, no? Sí, un poquet, jo també ho penses, però normal, si ha estat allí, ja estava d'Erasmus, crec. Sí, estava allà dalt, allí. No ha jugat a futbol ni res. Allí no jugava ell, allí. Crec que no. I si en mig any no fas deport o no jugues i tal, doncs és normal que perdes un poc el ritme i tal, però bueno, si en seguida t'agarres altra vegada. I la segona part era més que tot això, no? Les preses que tenia de que s'acabava el partit, perquè no podíeu aguantar el valor, eh? Ja. I la xueixa que te fiques tu davant del porter, la teva especialitat, que ja, per falta de gasolina no tenies força ja? No havia pensat massa, eh? Havia vist ahir... Ja ho havies gastat el dissabte. I un poc el diumenge també. Home, a porteria anava el valor, eh? Això sí que ho està clar. No, sí, el porter me l'adivina bé. Però jo, com sé que no te s'escapen poques vigues... Sí. I dic, serà que hauria plegat el valor sense... No, ahir estava ja perquè me canviaré. Sí, perquè t'havien canviat els 3 o 4 minuts, sí, no? Sí, estava ja mort, home. No podia més. Sí, vam tindre 3 o 4 ocasions, a part del penal, que a veure ho puc, però bueno, és el que ha dit Juan de l'Artana. És que aquests partits se presenten per guanyar-los i se tenen que guanyar. I jo vos entenc perquè si no s'haurà guanyat... Pues tu dona compte que ara anem empatats en la Vilavella, no, Juan? A 20 punts. A 20 punts. 20 punts. I el que va darrere, que és el que fa 12, i això el tenim propet, també. Que és l'Onda. Entonces, anem a veure. Si no li guanyem a l'Onda... pues se tiraven damunt. I ara el que hi ha que fer és... Perquè d'on esteu vosaltres de l'11 al que fa 7, saps que n'hi ha 4 punts. Que està el quart, està el Rafel Bunyol i el Vila de Onda. Però que el Rafel li guanyà 1-0 al futbol base. Vaja, també. Una altra sorpresa. Una altra sorpresa. Una altra sorpresa. Perquè si no, el Rafel estigueran 21 punts, igual que el quart... I el teníem ahir a tir pa igual el quart, que el Faura fes en el Rafel, però ja veus tu que com havia sigut això que guanyar. Entonces hi ha ahir 4 o 5 equipets que són els que van a fer la goma, no? De a veure qui està en el perill i qui no està en el perill. Jo ahir de matí, mentre me se feia el dinar, havia estat mirant els nou grupos i estava mirant els quarts classificats de cada grup. I ojo, que la cosa no està tan clara com se pensàvem. Perquè n'hi ha, me pareix que són 5 equipos, des nou, que estan en 17 punts. En 17.
i n'hi havia equip que ahir encara no havia jugat. O sigui que l'únic que té 18 punts és el del grup 1, que és el Xert. Eh? Però és que després n'hi ha un quart classificat que és, té 14 punts, un altre que en té 16, però la cosa és que la lliga de 3 punts... Això condis molt. Condis molt. Sí, el que hi ha que estar en l'ull pendent és al davant. Mirar al davant, perquè si comencem a mirar de reull... Tu saps què passa, no? Quan claro. Vas en moto, eh? Si tu comences a mirar així... Quan estàs mirant per carrera no acceleres. Saps? No acceleres, perquè no pots fer les dues coses. Si acceleres i mires per carrera, t'anixes de la carretera. Entonces, i això és para on és d'accelerar, quan t'encantes ja t'ha passat. Sí, aquí aquests 6 o 7 o 8 equipos que estem baix, el cuquet en un estómago el tenim que tindre. Que, és que el tenim que tindre per precisió. Que quants baixen, tipus quarts, és el pitjor quart de quants? De 9, ja no me'n recordo, me pare que són 3. 3 de 9, els quarts pitjors. I ara, a la jornada que ve, Claudio, al camp del Nules. Complicat. Complicat és. Damunt d'aquell camp, perquè allà la gent apreta també. Allí apreta en tots els jocs. Però... No està massa bé el Nules, tampoc, eh? No? Però va segon, o el tercer, eh? Va segon. Va segon. Quan? Ja no va el futbol base? No, el futbol base el perd este partit. El partit. A fer perla. I el Nules havia guanyat. Claro. A fer perla. El Nules té 2 guanyats dels últims 5, 2 guanyats, 2 perduts i un empat. De tot, com en la botiga. Això t'hi diu que està sent irregular. No és que estiga ara molt bé, perquè de 5 n'ha perdut 2 i n'ha empatat un. Però no ja veus tu, el Moncofa només pugui guanyar 0-2 en Xilxes. Claro. 0-2 en Xilxes, però guanyar. Però guanyar. Ahí està el tema. Però guanyar. Bueno, el Faura, jo no sé si aniràs tu a la jornada que ve, també. No ho sé, té que coincidir també els partits. En el juvenil, no? Claro, bueno, sabte i diumenge. Però, no sé, igual imagina que sí, Bacret encara no està i tal, imagina que sí, però no ho sé. No, Bacret, jo, sembla que va pa dies, eh? Ja, sí. Què diu que té, lumbalgia? Pubalgia, sí. Pubalgia? Pu, sí. Pues, el que has vist que sí que estava, que comentàvem l'altre dia, que està... Que dia Marc, que si estava lesionat també d'un esguince, era Bacret, era Pipa, i el veig en l'acte. Pipa estava, sí, estava un poc educat, però havia jugat. Ahir. Havia jugat a 8 minuts. Sí, havia jugat. Havia jugat a 8 minuts, però... Pipa. fes un xicotet d'esforç. Un xicotet d'esforç, perquè això és donuts, Te ho dic en carinyo, Ja li donaré una targeta d'Elia, jo. Dóna-li la targeta d'Elia, que li faig una visita. Però ell no voldrà fer la visita perquè l'Elia li ficarà una recepta aixina de llarga i dirà, jo tinc que complir això. I massa arròs, esperant-ho. A part que està tocada el tobillo, però, clar, no pot ser. Estar tocada el tobillo i ficar-li pes. I minxar donuts. Això no pot ser. Bé, hem aplegat ja al final. Escoltareu a Manolo, que ens ha enviat una altra crònica, l'entrenador. Finalitzat el partit del Faura ahir en el municipal, Faura 1, Onda 0. Per fer un breu resum, dir que la primera part va estar marcada pel domini absolut del xoc per part del Faura. Molt bé interpretant els espais, molt bé en baló, molt bé interpretant el que ens proposava el Onda, no? en un replegue intensiu, en molta gent en el seu camp. I a part d'ahir, des de la paciència i trobant el seu home lliure, pues, l'equip va aconseguir no sols portar el control absolut del partit, sinó generar moltíssimes ocasions. Fruit d'aquest domini pues, va aplegar el gol que va marcar Claudio, que ens està donant un rendiment bestial.
ahí en la punta d'atac. Si és cert que a partir del gol ells modifiquen el sistema, ens dificulten una miqueta més i ens toca fer alguns reajustos en el descans, però la lògica dia que aquest partit, sobretot la primera part, l'equip se tenia que haver anat en un resultat molt més contundent al, al descans. La segona part, com dic, ells canvien a 4-4-2, ens fan una pressió molt més agressiva, ens dificultem molt més l'eixida, topetem molt més problemes, fins que al final aconseguim ajustar-nos. Les arribades eren més, de forma més irregular, més a contagotes, però sí és cert que l'equip estava defenent molt, molt bé. De fet, l'Onda pràcticament no aconseguís generar cap ocasió clara de gol en tot el partit. Decidim que era el moment de resguardar-nos darrere, de ficar-nos en 5 defenses, 5-4-1, esperar les contres i, bueno, fruit d'això, pues, van arribar dues ocasions clares de Juanfran, dos, tres tirs de fora l'àrea de Paco i de Carles. I el resultat ja no se va moure fins al final. L'arbi va añadir 11 minuts, no? Va allargar, com se sol dir, l'agonia. Però la sensació de portar el control durant tot el partit, ens feia falta la victòria de cara a marcar aquesta distància entre els tres que marquen el descens i concentrar-nos ara ja en tractar de alejar-nos de la zona baixa. La setmana que ve un os dur, que és el Nules. Però bueno, ja en el partit de anada van demostrar que si fem bé les coses podem fer-los mal, que si defenem bé podem optar a guanyar-li a qualsevol equip. I la veritat que molt content en el xoc de l'equip, en la interpretació que van tindre de l'espai, de, ja dic, d'aquesta búsqueda de l'home lliure de forma contínua, moltíssima mobilitat, moltíssim treball, moltíssim compromís per part de tots els jugadors. I la veritat que és per estar contents, els xavals mereixien aquesta victòria, que és al final l'important en el futbol, que no és guanyar sols, sinó mereixeu. I bueno, per fi trobem aquesta gota d'oxigen que ens feia falta per treballar des de la tranquil·litat, sabent que no ens podem dormir, que som 5-6 equips i que n'hi ha que tractar de fugir d'aquesta quarta plaça, no? que ens evite, pues, en cas de que el coeficient fora negatiu, pues, ser un dels que baixarem. No? Anem a intentar seguir sentant les bases del partit d'ahir, un partit, ja dic, molt dominat a nivell valor, com solem fer nosaltres, però sí és cert que va haver una millora molt gran a nivell defensiu, que és al final el que ens dona els tres punts. I, pues això, que la pròxima jornada en l'Almenara treballa per a que les floretes isquen ja del tot i que se consolida el jardí, i que el quart i el Faura, pues, si trauen els seus partits, deixaran el resto toca ells patint ahí. I això és el que se tracta. Està clar que els altres també pensen en el mateix, nosaltres que se quedem, però cada un tenim que defendre el nostre. No res. Claudio, moltes gràcies per haver vingut una tertúlia més. Res, home. Sempre està bé vindre així a parlar. És que... és un gol xor, Nato. Apunteu-se-lo, que jo crec que no mos durarà molt, així, eh? L'any que ve ja no estarà així. No durarà molt, així. Bé, m'han cridat de puestos. No, ja ho sé, que te van a cridar, ja, home. Ja. Este any... I l'any que ve ja ho veurem si estàs així. L'any que ve... igual se'n va a Castelló. Quan li pilla de prou la Magdalena, eh? Tu, Claudio. Ja ho veurem. Quina edat tens ara, tu? De 9 havia complit. De 9.
sea, que ya no eres juvenil. Sí, sí. Bueno, este año es el último. Claro. Este año es el último. Antes eras estás 18, ahora estás de nuevo. Sí, bueno, es la quinta. De... Sí. Sí, ya comenzó en 18 la campaña esta y ahora ya no le iba a decir, claro, no, estás... yo fuera, que no. No eres amateur, pero que ya has cumplido. Claro, no, ya. Es 2003, sí. Es la última. Pues moltes gràcies, Claudio, i que acabes la lliga bé, com fins ara, marcant gols, igual els porteris com són totes igual, tu, les medides igual que xusen els juvenils que no eren amateur. Tu, el valor dins, ja està. I, Juan... Jo el que volia dir és que, és que no me'n recordo si és que han parlat de tantes coses que no me'n recordo si és que han dit que Javi Campos mos ha enviat... Ah, sí. També... Sí, no ho van dir, no ho van dir. Jo crec que la setmana passada tampoc ho havia dit, Javi, però bueno, ja ho han escoltat, ja ho han escoltat. Ja ho han... No ho han dit, però ja ho han escoltat. I havia entrevistat ja jo al capità, a Josep Navarro. Ell havia entrevistat al porter del juvenil, per cert, que se n'ha passat. Bueno. Que tens dos porters de la primera plantilla, a Sergio i a Batalla. Este, els dos lesionats... I entonces jugà Juanjo, i ho havia fet molt bé. Tu coneixes la porta juvenil de Almenara? Sí, sí, a Juanjo és amic meu. Jugà ell de titular. Sí, sí, ho havia vist. A jugar i bueno... Fa bé, a mi. Tot en la primera part havia fet una parada que l'ha tirat de punys per dalt del travesser, sí. que allò era pràcticament un gol. Sí. I en tot el partit estigui molt regularet el xiquet. Sí, molt bé, a mi m'agradà. Sí, sí, bueno... Això està molt bé, de que els xicons joves que pugen al primer equip i bueno, que se vegin ells, que també són importants, que també són importants. No perquè ho tinga 30 anys, té que ser més important que ho de 18 o 19. I els tres fitxatges que havia fet realment ara estan en la banqueta. Bé, pues no res, Juan, una tertúlia més. Una més. Esperem que la pròxima jornada... mos isquen les coses... Però fes espai que les ofertes van produint-se, eh? Bueno, pues tu, si consideres de canviar de córner, canvies de córner. Oh, de córner a penalti. De córner a penalti. Tu ja saps que no. Bé, no res. Claudio, gràcies, com t'he dit abans, que seguis que es marquen gols. I els estudis també, que vagin bé els estudis, que estudis millor que... Ja, més i tot és important. Estudis més important que l'altre. L'altre, bueno, a millor... Igual pots fer carrera encara al baló, que tu, sí. 18 ara ho entenyeix, gols li fiques prou... Ojalà. Hi ha molta diferència, Claudio, de, per exemple, estàs en aquesta categoria, ara te'n passes en una categoria superior... Bueno, ara ja el juvenil ja s'ha acabat, però anar-te a un amateur, per exemple, la categoria que estava Almenara, el primer preferent. Igual no tant perquè és una lliga més, però jo he jugat, bueno, xicotet, he jugat lligues així d'altes i el que més se nota és el ritme, que van a una altra velocitat, que a veure que entren, tal... Saps? Igual no és tant la qualitat que sinó el ritme de tot el partit. I tal. Però això se soluciona en l'entrenament, no? Pues sí, més ritme, claro. Sí, no l'entrenen, però bueno, això... Així lo que no s'aprèn és la qualitat que porta a dins, les condicions. Tot el que és el físic, ixe del Barça, ixe que ha fitxat, que era d'ell davant, ixe que ha portat d'Inglaterra, que se n'havia com un tirillas... I Ferran Torres? Adama Traoré. Ixe està com un bou. Ixe que és la família d'Obama, este, l'americà. Obama no, Adama. Adama. Ixe se'n va anar allí a Inglaterra. Sempre tinc que identificar. Un tirillas, va vindre un tirillas... Se'n va anar un tirillas i ha vingut un miura, Això és... Claro, treballa, home. Però ja, ja havia debutat en el primer equip del Barcelona. Sí, però que vull dir que ha vingut com si l'havien un flat en un bombí. Diu que 100 metres es recorre quasi com Usain Bolt. Sí. Que 100 metres. A les Olimpiades que fan les pròximes, allí estarà. Cuideu-vos. Esperat. Ah, sí? Que me s'ha oblidat de dir-te una cosa també. Ja te l'havia dit. Quina era? Tu saps qui era el porter suplent de l'Almenara? No. Josep Duran. Josep Duran.
I havia estat parlant amb ell, dic, però, ara eres porter. Però que no era porter, no? No, però m'han dit que quan estava de juvenil en Faura jugava de porter. Ah, sí? Això m'han dit a mi. Sí. Ah, sí. Jo l'havia vist, che, Josep, ara estàs tu de porter, diu, així mos tocarà de fer de tot. Bueno. Ja està, tot, vale. Gràcies i fins al pròxim dilluns.